Beno, jo crec que s'ha aconseguit molt, s'ha aconseguit uh, grans passes. Uh, jo per jo partir ara algú, jo estic casat, fa 8 anys que estic casat amb un noi. Tenim dos fills adoptats, un de 15 i un de 18 anys. Formem una família i està clar que en aquest sentit s'ha aconseguit molt. Jo al principi vaig tindre que adoptar els meus fills de forma monoparental i després el meu el meu company els ha pogut adoptar. Per tant, s'ha aconseguit molt, però falta també molt perquè hi ha el simple fet que el Tribunal Constitucional hagi trigat set anys per decidir si el matrimoni gay és normal o no, que hagin trigat set anys per una cosa tan simple, ja dona a veure que no estan massa convençuts. Després també hem de dir que és molt, molt diferent el ser una persona homosexual dintre de Barcelona o dintre d'una ciutat gran que el que eh, representa ser homosexual dintre dels pobles petits o dintre de les àrees més allunyades. Per tant, hem d'aconseguir moltíssim a nivell d'educació. Per mi l'educació és fonamental, perquè l'educació és el que ens farà arribar a totes les escoles del territori l'educació és el que farà que ens entrem dintre dels pobles petits, dintre dels nuclis que potser són més resistents a la diferència, a la diversitat, i puguem educar els nens que creixen amb aquests aspectes. Amb això jo crec que tenim molta feina a fer. Mira, nosaltres som molt crítics amb l'aspecte que la llei, una llei tan important com la llei de l'homofòbia hagi quedat parada eh, tant pel tripartit com per Convergència, que no la vol ni abordar. Eh, en els darrers dies hem contactat amb la coordinadora, ens han enviat un manifest, ens han enviat un document i ens hem compromès en que el primer any farem especial incidència perquè s'aprovi aquesta llei. Perquè aquesta llei, durant els set anys de tripartit, es va presentar tard, volgudament, vull dir, si tu tens majoria absoluta i tens voluntat d'aprovar una llei, doncs la proves al principi i ja està. Si la presentes a l'últim any és perquè no tens gaire voluntat, perquè l'excusa serà que s'ha d'acabar la legislatura i no la pots aprovar. Convergència ja sabem que més o menys que vol fer, però en realitat no ho pensa. Tenim en compte que el número dos de Convergència Convergència i Unió, el secretari general de Convergència i Unió, el senyor Duran i Lleida, ens ha tractat a tots com si fóssim uns malalts. En el seu bloc personal va escriure que el que teníem dret és anar al psicòleg per canviar d'orientació sexual. Clar, que el número dos d'un partit digui això i que no sigui cessat immediatament com a qualsevol país civilitzat, ens dona a veure que Convergència fa el políticament correcte que es tindrà una sectorial gay i lesbiana, però no ho pensa de veritat. I per tant, ara tampoc ni intenta ni vol abordar la llei de l'homofòbia. Nosaltres ens comprometem que si entrem, una de les primeres coses que farem és posar aquesta llei a sobre la taula perquè la creiem fonamental. Mira, nosaltres eh, creiem eh, amb que el fet de ser gay, lesbiana, transexual, bisexual en aquesta societat, eh, després del que va ser la dictadura i l'explosió dels drets i les llibertats que tots vam viure i que vam voler lluitar, ha d'arribar dintre la fase de la normalitat simplement la normalitat. Que per sort no en tinguem que parlar gaire, i això vol dir que el que tinguem, tenim que aconseguir, com deia abans, és educació, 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 educació. Segueixen havent uns paràmetres molt homòfobs, segueixen havent uns paràmetres molt sexistes dintre de la nostra educació, l'educació que li donen els nostres infants a les escoles, i això per mi és fonamental, perquè són els joves els que realment portaran la normalitat. Jo vaig adoptar els meus fills i quan van arribar, en ningú moment em van qüestionar que fóssim dos pares. Els nens no tenen perjudicis. Els prejudicis els tenen els grans, els adults, i són els que els inculquen als nens. Per tant, el que hem de fer és portar l'educació per la diversitat, per la diferència a totes les escoles del nostre país, fer una escola pública de qualitat que ensenyi aquests valors als nostres nens i que les escoles privades també els adquireixin.